que malauradament encara tenim l'estigma, la discriminació, que és una realitat, tot i que estem en el 2017, realment no tenen raó de ser, però encara ens hi trobem i per tant trobem encara casos significatius. Per exemple, també estàvem veient que encara hi ha persones que tenen problemes a l'hora d'accedir a residències per tenir VIH, perquè se les discrimina, o a nivell d'accedir a hipoteques, assegurances de salut, etc. Per tant, són temes col·laterals que també encara hi hem de treballar. Per tant, estem aquí, estem amb aquest compromís assumit, hem començat a treballar temes de continguts. Jo crec que no us diré cap novetat si us dic que sobre pactes socials, que durant aquests 2 mesos hem fet molta recerca i a més hem tingut la col·laboració també generosa, vull dir-ho aquí, del Comitè de Desembre, que ens ha facilitat molta informació. Gràcies. I aquí hi ha el compromís d'abordar l'àmbit de la salut laboral, que aquesta guia encara no contempla, i ho farem amb el Consell. Per tant, des d'aquí ja us diem que quan toqui ens hi posarem a treballar i serà una extensió més de les coses que estem treballant en l'àmbit de l'estratègia. Quina és la perspectiva de què ens aporta el pacte social? Per nosaltres és d'especial rellevància la necessitat de girar el discurs de lo exclusivament biològic, sanitari, aquesta perspectiva que des de salut consideren que ja està tot cobert, a parlar de les necessitats socials que apareixen relacionades amb el VIH, parlar de la vulnerabilitat a nivell social que poden tenir les persones que viuen amb el VIH. Que al final consigamos políticas que puedan ser útiles para todos y desarrollables por todos y todas. Y 2, el desarrollo de estos documentos y de las declaraciones políticas al final no son garantía de nada, con lo cual es importantísimo no bajar la guardia y continuar haciendo un trabajo ingente de incidencia política para asegurar que todo lo que se promueve en estas declaraciones, en estos documentos, en estos pactos, pues al final se implemente y se desarrolle y no quede como papel mojado guardado en un cajón durante años. Y nada, muchas gracias. Y este año lo que nosotros intentaremos es ver si podemos hacer alianzas con otros países latinoamericanos, no solamente Perú y Ecuador, sino seguir sumando más países latinoamericanos a la campanya Jo Trabajo Positivo. L'any passat vam fer el programa Fem Ocupació per a Joves. Perquè tingueu una idea, vam inserir a 73 joves a 39 empreses, principalment a pimes, que són aquelles que principalment arribem, i el teixit productiu català, empresari català, el 90% són petites i mitjanes empreses. És molt important per nosaltres l'atenció als joves, perquè és un col·lectiu amb dificultats a vegades per incorporar-se al mercat de treball i dirigir moltes accions a aquest col·lectiu. I a nivell d'accions, tant el sopar de Premis Pimes, que és aquest any hem fet el 30 aniversari, des de fa 4 anys s'ha convertit en la nit solidària, de fet tot el que recapta el sopar va per al programa en persona de la Fundació perquè puguem ajudar a les persones a atendre-les i a tirar endavant les empreses i que tornin a crear ocupació. I que al final, si ajudem a crear empreses, hi haurà generació d'ocupació, que és la nostra tasca.